Vaig respirant, permetent-me entrar a poc a la pràctica del mindfulness. Començo a agafar consciència de la meva pell, de la temperatura que hi ha al voltant del meu cos. Si hi ha alguna part del meu cos que em cridi més l'atenció, o que estigui més present que una altra. I si detecto alguna part que està més contracturada, que hi ha algun malestar emocional, perquè a vegades podem notar en el cos tensions emocionals, em permeto dedicar-li un parell de respiracions profundes, enviant oxigen en aquella zona, traient l'aire per la boca. I em permeto agafar el compromís amb mi de no jutjar-me, de no exigir-me. I això ho faig a través de mentalment qualsevol cosa en la que estigui enganxada, sigui un pensament, sigui alguna cosa que ha passat, alguna emoció, potser fins i tot que estic cansada. Interiorment em dic solto, o dic decideixo soltar, deixar anar. I des de la ment m'imagino aquest soltar, que ho acompanyo amb la meva respiració. I a l'instant següent el que faig és deixar-me estar tal i com estic. Adonant-me que no hi ha premi en el matxacar-me, adonant-me que no hi ha premi en les presses. Em permeto, a nivell de mi mateixa, identificar en quin sentit m'estic exigint de més, si són presses, si em demano estar diferent. Potser és la forma de no permetre'm deixar-me cuidar o deixar-me estar o de donar-me espai i temps. El que faig és soltar aquesta actitud. Per un instant, per l'estona que estigui aquí. Potser fora, en el dia a dia, hi ha exigències, però ara aquí, mentre estic aquí en aquesta pràctica, puc fer l'experiment de deixar anar. I me n'adono com la meva ment ho imagina, com sí que ho imagina, que la meva respiració ho acompanya. A continuació observo la sensació que queda en el meu cos. Quan ho faig, si ho necessito puc imaginar com si hi hagués una manteta al meu voltant que em cuida i m'acarona. Puc imaginar qualsevol element que se'm faci fàcil, em fiqui fàcil aquest deixar-me cuidar, aquest deixar-me aturar-me, aquest permetre'm ser receptora de l'abundància que és deixar-me estar. Això potser pot significar per mi el desactivar dins meu la veueta exigent, pot ser l'imaginar-me que hi ha una manteta que m'escalfa o una superfície que em sosté. Pot ser dir, doncs avui estic cansada i m'ho permeto. O avui estic trista i m'ho permeto. O avui estic contenta i m'ho permeto.
puc imaginar per un instant com seria si vingués algú ara i doncs m'apretés els ombros, les espatlles i això em relaxés, o m'acariciés el cabell, sentís calforeta o que algú que estimo, que em cuida, em porta les mans a la zona del cor i noto aquesta escalfor. Respiro aquesta sensació de deixar-me sentir cuidada, de permetre'm rebre. I des d'això que he anat imaginant dins i fora de mi, ara porto l'atenció a la meva respiració. I a mesura que vaig portant l'atenció a la meva respiració faig que l'energia que està en el meu cap i que em porta durant el dia, que em tira endavant, vagi baixant a través del coll, a través de les cervicals, trobant un punt intern de la boca de l'estómac. I a mesura que vaig baixant, la meva ment conscient es va relaxant, es va apartant. I és com que jo puc respirar més sent una amb el meu cos. I si venen pensaments, permeto que vinguin, no els vull canviar, els respiro, i a la següent exhalació els deixo anar, sabent que la ment conscient és molt efectiva, però ara en aquesta pràctica és important que pugui quedar en un costat. Me la imagino, la puc cosificar o personificar, imaginar que seu a un costat meu, s'aparta i jo torno a l'atenció en el meu interior, a la meva respiració. Durant 2 respiracions, segueixo la meva respiració en cada instant. Observo les pauses que es donen. I poso l'atenció en allargar una miqueta, inhalació i exhalació. I ara que he fet això, el que farem serà, aniré a la zona del meu cap i el que faré serà, en totes aquelles zones que et vagi mencionant, observaràs si hi ha alguna tensió que ara estiguis preparada o desitgis deixar anar. I el que faràs serà imaginar quina forma té, quin color. Imaginaràs com si sortís del teu cos i quedés a la superfície o a uns centímetres del teu cos. Llavors et situes a la zona del cap, observes si en aquesta zona detectes alguna tensió i si la detectes, doncs imagines quina forma té, quin color, i és com si pugés a la superfície, quedés a uns centímetres del teu cos, fora de tu. Mentre respires, segueixes baixant, observes la zona del coll, si hi ha o no hi ha res. Fas el mateix. La zona de les espatlles, els ombros, els braços, les mans.
Si detectes alguna tensió que ara vulguis alliberar, que et pesi, imagines quin color té, quina forma té, imagines com surt del teu cos lleugerament i queda flotant. Segueixes baixant a la zona del pit, del cor, de les costelles i fas el mateix. Ho deixes en stand-by fora del teu cos, uns centímetres. La zona de la panxa. I amb això també revises la zona de l'esquena. Les caderes. I al teu ritme vas baixant fins a arribar als peus. I allà on trobis alguna tensió, alguna doloreta emocional, algun cansament, que ara vulguis deixar anar, que et pesi. Li dones un color, una forma, permets que s'allunyi una mica del teu cos. I una vegada hagis fet aquest repàs, el que faràs serà seguir respirant i començaràs a imaginar com tot això que has deixat fora del teu cos comença a flotar com si fos un globus d'heli, a pujar al seu ritme. I és com si la teva respiració, a mesura que vas respirant, va permetent que tot això es va enlairant, allunyant-se del teu cos, de la teva energia, de la teva ment. Va pujant, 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 i t'imagines que va cap al cel i segueix pujant al seu ritme. Si pesa molt potser va més lent. I vas respirant i vas visualitzant com a mesura que vas respirant es va fent més fàcil que tot això vagi pujant. És com que es fa més lleuger a mesura que està més lluny de tu. Si hi ha alguna cosa que resisteix, pots utilitzar internament això de decideixo soltar, decideixo deixar anar. M'allibero o t'allibero. Trobes les paraules i notes com el dir-les internament fa que tot això s'enlairi ràpidament anant en direcció al sol, com el vent ho ajuda. I a l'arribar al sol és com que el sol ho transmuta, ho destrueix, fa que es transformi aquesta energia en algo positiu, t'alliberi definitivament. I segueixes respirant, observes el teu cos, si ha quedat alguna cosa. Notes com ara es desprèn molt més fàcilment i va cap a aquest sol, lluny de tu, de la teva energia, que t'allibera definitivament. I quan ho has fet, tornes a respirar en el teu cos, notant-te tot aquest espai disponible per descansar, per ser qui ets, per respirar més lleugera. I de nou tornes a imaginar aquell entorn agradable, si és una manteta, si és potser algun paisatge. Et vols imaginar que tens l'entorn perfecte i més agradable. I et tornes a respirar en tu, en el teu interior, en el teu cos. Aquest reset
en aquest haver tornat a tu. I deixes anar tota intenció, tot esforç. I et permets respirar-te aquí un parell de minuts, descansant. També aquí, mentre descanses, si la part més sàvia de tu té ganes de dir-te alguna cosa, et permets escoltar-la. Aquesta part tan sàvia normalment és bondadosa, carinyosa. Així que tot el que arribi, si ve d'aquesta part sàvia, és amable. Per anar tornant, li dic a la meva ment que relaxi, que no hi ha pressa. Si estic estirada buscaré una posició lateral, posició fetal per recollir-me. Si estic asseguda, doncs em puc abraçar, portar les mans al cor. Sentir-me, perquè tantes vegades sentim el contacte a través del contacte de l'altre, o toquem a l'altre, o ens toca a l'altre, però poder-nos sentir a nosaltres, sentir que em tinc, que estic aquí per mi, i sentir, doncs, per un instant aquest orgull, que no és orgull sinó és amor, de tenir-me, de cuidar-me, d'abraçar-me. De reconèixer aquest jo soc. I que ni més ni menys que ningú, però que és important que jo sigui. I que des de sentir el jo soc puc transmetre a l'altre, aquell que estimo, que és important que ell també sigui. Des de sentir el jo soc, tractaré l'altre amb respecte, perquè m'estaré tractant a mi amb respecte. Però tot això, des de la sensació que estic tenint ara de connexió interior, no surt de la ment, no és una explicació lògica, sinó és el sentir-me. I quan em sento i em veig, puc sentir i veure l'altre, i puc mostrar a l'altre, i és com que l'altre també es pot veure a si mateix. Puc com notar o intuir la gràcia de relacionar-me des d'aquí, de que ens relacionem des d'aquí, des del que hi ha dins de cadascú de nosaltres i no des de la persona, la portada que portem, sinó relacionar-nos des d'aquest espai intern, des de reconèixer-nos. Puc fer un parell de respiracions
més. Puc moure les mans, els peus, em puc estirar, sent bé de gust. I al meu ritme puc anar tornant, permetent-me estar amb els ulls tancats l'estona que necessiti, sense posar-me cap pressa. Per seguir des de la calma i des del que he pogut experimentar durant aquesta pràctica el que queda de dia.